Benvinguts a la nostra granja. Heu vist quins tractors tan divertits i de tants colors? Avui jugarem amb ells. Comencem pel tractor taronja. Voleu venir amb mi? Som-hi! Ara anirem fins al camió, però abans haurem de superar uns quants obstacles. No patiu, són fàcils i ens ho passarem superbé. I ara, sabeu de quin color és el camió que agafarem? Si ho sabeu, digueu-ho ben fort. Molt bé, és de color taronja. Anem a buscar el nostre remolc. Sense ell no podríem fer gaire cosa. Però atenció, hem de portar tots els camions alhora, així que també agafarem els altres. Comencem pel camió blau. Preparats? Som-hi! I ara anem a buscar el camió groc. Ja només ens en queden dos. Ho esteu fent genial. Continuem! L'últim, el camió rosa! Sí! Ja els tenim tots! Sou uns campions! Una vegada tenim tots els camions amb els seus remolcs preparats, anem a carregar-los a sobre. Uau, quanta feina! Necessitaré molta ajuda. M'ajudeu? Vinga, som-hi! Ja gairebé hem acabat. Ara toca moure els camions i els tractors. Mireu com van de carregats. Els portarem a la nova granja. Però... oh no! Hi ha obstacles al camí. Necessito la vostra ajuda. M'ajudeu a passar? Vinga, tots junts. Molt bé, deixem el remolc aquí, connectat al tractor groc. Adéu, tractor! Oh, mireu! Davant tenim un camp de cultiu. Haurem de passar per aquí al mig. Camió groc, acabat. Ja només ens queden dos. Som-hi!
Ja hem acabat, per fi! Ara que tenim els tractors prop del camp, hem de netejar tota la terra que hi ha. L'agafarem amb els tractors i la portarem a uns camions de càrrega que tenim aquí a prop. Ja veureu que és molt fàcil. Per cert, subscriu-t'hi al canal per veure les aventures que fem a la granja. Són superdivertides.
Ara que ja tenim els camions tots carregats de terra, els portarem al nostre pàrquing. Hi ha una pila d'obstacles. Totxanes, sorra, aigua, pedres... No sé si podran passar tots els camions. Tinc una mica de por. Bé, per fi, ja tenim tots els camions al nostre pàrquing. Espero que us ho hagueu passat superbé. Subscriviu-vos al canal per veure totes les aventures que fem a la nostra granja. Fins aviat!